Avui faig una d'aquestes postres que no són ben bé postres, és allò que ve després de les postres, però els àpats estos tan generosos, no? Tan... Fuà. Avui faré unes trufes de llimona i unes altres de taronja. Per a fer aquestes trufes meravelloses, necessitem nata. ...200 grams de nata. I 40 grams de llet. Això serà per a les trufes de llimona. Fiquem en un pot. Agafem la pell de dos llimones. Mireu, és superimportant que no fiquéssiu la part blanca, perquè queda amarg, i després veureu. Només fiquem la pell per això, perquè aquí hi ha aquests olis essencials de la pell dels cítrics que desprenen una oloreta, un aroma, tot el que és l'aroma del cítric, pràcticament tot està aquí, a la pell. A la pell. Uau. Tot això cap a dins. Aquestes seran les de llimona. I ara anem a fer les de taronja. A les de taronja no li ficarem nata. Només li ficarem llet. 180 grams. Això si feu servir llet fresca, sempre és més bona. I en un altre pot. Dos tarongetes i el mateix que hem fet amb la llimona. Traiem la pell. Mireu, aquests olis. Això, tu et menges una taronja, és que no ho pots amagar que t'has menjat una taronja, perquè se't queda tota l'olor a les mans, igual que les mandarines. En la llimona igual, el que passa és que, bueno, m'acostumem a menjar la llimona així perquè sí, per lo menos aquí. Ma cunyada sí que ho fa, eh? Ella és d'Equador. Se menja la llimona en sal o la llimona sola. Uf, jo no puc, per a mi és dur, molt àcid. Perquè aquestes pells mos donaran un aroma i un sabor. Vinga, i ja estem. Tot això cap a dins dels 180 grams de llet. Tapem i engeguem el foc a tope que comença a bullir. Mireu, això ja està bullint. Perfecte. Ara ho retirem del foc i així tapat ho deixem 30 minuts, que infusioni bé. Us preparem aquí dos banys maria. Engeguem el foc. Això es vagi calentant ja. Les trufes, com a bones trufes, doncs han de portar xocolata, no? Anem a pesar. 240 grams de xocolata negre, aquest és 70%. Com més vol xocolata, més bones les trufes. Este per una banda. I per una altra, com que jo sé que a tothom no li agrada el xocolata negre, avui les farem també de xocolata blanc. Les de llimona les farem en xocolata negre i les de taronja en xocolata blanc. De xocolata blanc ne necessitarem una miqueta més, això sí, perquè no porta tanta quantitat de mantega de cacau com el xocolata negre. Per a prendre necessitem més quantitat, perquè si no quedaria molt líquid. Així que de xocolata blanc pesarem 340 grams. Vinga, a dins, a fondre. Avui el que fem serien els típics petifurs, no? Allò, o minyardises, que es diuen també. Allò que mengem després d'un senyor dinar o d'un senyor sopar al cafè. Pues unes bones trufetes de llimona, de taronja, amb aquest puntet de cítric per a que mos refresqui una mica, no?, la densitat del xocolata.
Molt important que no li entri aigua, el xocolata, si no... se mos podria tallar. Aneu amb cuidado. Aquesta per una banda. Aquesta per una altra. Deixem que fongui bé. És important que aquesta infusió que hem fet aquí, bueno, la de llimona i la de taronja, les tinguéssim a una temperatura, com se diria jo, pues que ho toquéssiu i que estigui calent, perquè si està molt gelat se mos podria tallar el xocolata. Llavors, tot i que ha estat 30 minuts infusionant bé, encara s'aguantarà calent. Si veu que no, doneu-li una miqueta de calor. En aquest cas no farà falta, eh? Però si veiéssiu que s'ha passat molt de rato pel que sigui, un puntet de calor perquè no se mos talli. I això ja quasi ho tenim. Mireu, mireu. I este que me'n dieu d'este? Veu, este és més dens, però sabeu per què? Perquè el xocolata blanc només porta mantega de cacau, llet en pols i sucre. No porta res més. Llavors, clar, esta llet en pols fa que sigui més dens també, no porta tanta quantitat de mantega de cacau que fa fluir. El xocolata negre porta cacau pur, mantega de cacau i sucre. Mireu, este ja el tenim. Lo retirem del foc. Agafem un colador i la infusió de llimona. Veieu? Tenim aquí, encara està una miqueta calent. I cap a dins. I ara, poquet a poquet, anem emulsionant. Has de fer el que seria una ganache. O una trufa. Uah, quina oloreta, xocolata negra, llimona... Uf, boníssim. Veieu que lliseta està quedant? Ah, així. Aquesta és la textura que volem, eh? Penseu que això després ho ficarem a la nevera i acabarà de prendre, eh? Perfecte, eh? I ja per l'altra. Si se n'entera la meva amiga la Perti, que estic fent trufes, sense ella me mata. A lo que li agraden. I el mateix que hem fet abans. Colem la infusió i ja està. I ara el mateix, en la cullera, emulsionem. Mireu, mireu, mireu com se va lligant, ho veieu? Perfecte, mos ha quedat perfecte. Això, allò, a l'hora del caferet, te porten les trufetes. Dius, és que ja no tinc gana, però te porten les trufes i te les minges. Pues... pues això, qui li diu que no unes trufes? No, és que a mi el xocolata negre no m'agrada. Pues pren. Vinga. Què ens fa falta? 20 grams de mantega. Los fondrem al microones mateix i els ficarem al xocolata negre. 30 segons. Vinga, ja la tenim fosa. Perfecte. Molt bé. I ara ens fa falta un xorret de conyac, no? Una miqueta d'espirit, de videta. 20 mil·lilitros en una. Remenem bé. I 20 a l'altra. I a dins. Això quasi ho tenim, eh? I ara, a les de xocolata sí que li afegirem una miqueta de mantega, perquè així brillarà més. A les altres no cal, perquè ja són prou làctiques, perquè porten la llet en pols del xocolata blanc, però a aquesta sí que, aquest puntet de làctic, li afegim. Pugen unes olors de xocolata, de conyac, de cídric, això és... Mare meva!
I ara ja estem acabant, eh? Això ho ficarem en dos motllos. Més que res per a després poder fer una forma que mos agradi. I l'altra. I amb això me n'anem a la nevera, per a que prengui bé. Ja han passat 2 horetes, anem a mirar com estan les trufes. Oh, perfecte. Perfecte. Vinga, pues. Una. Mireu, s'ha quedat dureta. I les de xocolata blanc, que sempre són una miqueta més tendretes, han d'anar amb cuidado, però... Perfecte. Estes són cremosetes bones, eh? Vale. Fiquem cacau aquí dins. No us preocupeu per ficar cacau, que després ho podem reaprofitar. En un gabinet. Mireu, tallarem aquestes a quadrats. Mireu, aquestes les podem deixar així fent quadradets. Així, han de ser de mossegada o de 2 mossegades, com tots els petifurs, que són petits, pequeños bocados. I això, a dins. Vale, aquesta, ben sobre un tallet. Vale, això. Mireu. Mireu que maques. Ho veus? Aquestes així quadrades tindran... Bueno, les diferenciarem per la forma. Sabrem que són de xocolata blanc. I amb aquestes fem el mateix, fem quadrats. I a la nostra mà li donem una miqueta de calor. Veieu? Així. I... Això, si no es voleu embrutar molt les mans, doncs fiqueu uns guants. Fiquem una miqueta de cacau i a la mateixa mà ho moldegem com si fos pastilina. I fem una boleta. I en tenim una. I les últimes. Això és una feinada, però... Vosaltres sabeu el resultat que és això? Vosaltres sabeu... Lo contenta que es fica la gent quan se va a prendre el cafè i tu li treus unes trufetes, home. Vinga, va, això ho tenim. Ja només mos queda emplatar-ho, aquí ben maco. Ficant-les així, ben guapetes. Me pareix que m'he passat, eh? O sigui, per a moltíssima gent, això. Nosaltres, com que som 4, mira, fem una cosa. Uns quants els podem aguardar en un tàper, ben tapadet, així, amb paper sulfurat, ho fiquem al congelador, i així, mira, tenim trufes gelades, o si algun dia diem, mira, vull treure 4 trufetes, les tenim guardades al congelador. Ara, això sí, la millor manera de conservar-les, sabeu quina és? A la memòria. Però a la memòria gustativa. Així que... Per a mi. A veure com està això. Fuà, és que veu? Veu que cremosetes queden a la xocolata blanc? Que bon. I a veure aquestes com són. Uau. Està una miqueta més densa, però és que és la trufa de tota la vida. Quina me menjo. La negra, guapa. Jo soc més de xocolata blanc. Però la negra també me menjaré. I és que això és meleta de romer.